Hola, què tal? Soc la Judit Alberic, molts de vosaltres ja em coneixeu. No només soc militant del PSC des de fa molts anys, sinó que ara, des de fa 6 mesos, soc alcaldessa del meu municipi, alcaldessa de Cunit, i candidata també al Senat per les llistes del PSC. Aquestes són unes eleccions molt especials per mi, doncs perquè el fet de ser candidat em permet explicar-vos a tots vosaltres per què vull que José Luis Rodríguez Zapatero sigui president del govern, per què el PSC ha de contribuir a guanyar aquestes eleccions al conjunt de l'Estat. Doncs mireu, per dues coses molt importants, perquè som l'únic partit que podem garantir l'estabilitat social, que podem garantir que realment l'estat del benestar evolucioni per coses tan importants que hem fet aquests 4 anys com la pujada de les pensions o la renta bàsica pels joves, però també pel meu municipi, per Cunit, per ajudar a Cunit a desenvolupar-se, a créixer, a ser més dinàmica, a tenir més activitat econòmica. És molt important també tenir una veu a Madrid. Per tot això, aquesta il·lusió que us vull encomanar, que vull que participeu d'aquesta campanya i sobretot que guanyem aquestes eleccions perquè ens hi juguem molt.